part de mèdics, si és que hi ha alguna novetat durant la setmana, si tot ha anat més o menys bé, com ho tens això? Sí, bé, bé, cap problema. Vale. Per tant, doncs, suposo que l'objectiu és recuperar una altra vegada les sensacions de guanyar a casa, que és una cosa que fa, si mal no recordo, des del partit amb el Barça, això vol dir 6 de desembre, això vol dir més de 2 mesos sense guanyar aquí, suposo que ja hi ha ganes. Sí, bueno, sempre hi ha ganes de guanyar i més a casa, evidentment, sí. Però entenc que tenim una miqueta aquella sensació de, no sé si dir estar obligats, però sí de que és convenient, no?, això fer-ho d'una vegada. Bueno, jo crec que estar obligats no. Estem obligats a guanyar sempre, però no noto una pressió afegida per aquest partit, perquè a més jo crec que seria un gran error el obligar-te a guanyar precisament quan jugues contra el líder. Jo crec que és poc intel·ligent aquest pensament. Per tant, davant de l'Oviedo, l'objectiu, el plantejament, quin ha de ser? Doncs jugar bé. Defensar amb la línia que vam fer a l'últim partit, a Lugo, que jo crec que va ser el principal punt de més o punt afegit que vam aconseguir reaccionar després del partit a Òscar. Perquè a nivell defensiu vam estar molt més sòlids, molt més intensos que el que vam aconseguir a Òscar. I llavors, doncs, bueno, si vam aconseguir fer-ho amb les circumstàncies que vam viatjar a Lugo, no? Que era el segon partit consecutiu fora de casa, després d'un partit en el que no vam aconseguir estar massa a prop del nostre millor nivell. Si ho vam aconseguir fer allà a Lugo, això sí que ens hem d'exigir i hem de ser molt rigorosos amb nosaltres mateixos i molt exigents amb nosaltres mateixos de com a mínim donar aquest nivell de to defensiu, nivell de concentració, nivell d'intensitat i nivell de conjunció que vam aconseguir a Lugo. Això sí que ens ho hem d'exigir. Però només si aconseguim això podem pensar la victòria, no podem pensar la victòria i ficar-nos la pressió d'haver de guanyar i més amb una setmana en la que jugues contra el líder. Al final, una miqueta d'això que comentes del partit que vau jugar a Lugo, des de fora va donar una mica la sensació de que potser era un dels partits on havíeu jugat de forma més consistent de tota la temporada. Et sorprèn que això passi amb tot el que havia vingut des d'aleshores, amb el poc temps potser, tot i que hi havia la setmana de la Copa per preparar aquell partit, i creus que aquesta serà, diguéssim, una senya d'identitat a partir d'ara, veient una mica que hi ha una estabilitat que fins ara no hi havia hagut? Sí, sí, jo crec que a mi l'equip me va sorprendre positivament pel grau de, pues això, no? Amb el primer partit que debuta un jugador tan important com el José, que és un dels dos bases, no? Amb aquesta posició, ja sabeu que ho portem arrossegant i ja sabeu el que significa un canvi en aquesta posició durant tota la temporada, doncs em va sorprendre aquest nivell de conjunció tant ofensiva com defensivament i vam ser capaços de ser molt constants amb jugar conjuntament i amb les idees clares tant en atac com en defensa durant pràcticament tots els 40 minuts, quan normalment som un equip més de pujades i baixades, no? I després em va sorprendre la capacitat mental que va tenir el grup en un partit tan calent, perquè va ser un partit molt calent també per condicions ambientals i per condicions d'arbitratge, i jo crec que vam ser capaços de sobreposar-nos a tot i a més contra les dificultats que te representen jugadors tan bons i un equip tan bo com el Breogán, no? I després, amb la segona part de la pregunta, doncs jo sí, jo la veritat és que potser sóc una mica més afortunat que la resta perquè puc viure el dia a dia de l'equip, no? I veient com ens queda l'equip ja de roster i després veient com va evolucionar el dia a dia de l'equip, sóc optimista de cada final de temporada. És un partit amb el líder, molt complicat. Més que mai el factor sisè jugador, l'afició, pot donar-nos una espenta important. Sí, però això ho hem tingut sempre, no? O sigui que nosaltres hem passat per moltes dificultats i sí que és veritat que no guanyem des del 6 de desembre a casa, però també és veritat que tot i no guanyar hem donat un bon nivell contra equips del nivell de l'Oviedo o d'un nivell proper al de l'Oviedo, no? Pues el finalista de Copa va ser el Burgos. Jo per mi com a entrenador el dia del Burgos és una victòria,
tot i que no ens consta a la classificació, no? Però sí que veritablement penso que el dia del València vam perdre perquè jo crec que el València va estar millor i perquè nosaltres potser haguéssim pogut fer alguna cosa més del que depèn de nosaltres per poder guanyar el partit, no? Perquè, però sí que és veritat que el dia del Burgos vam dominar el partit i vam fer tot allò que nosaltres volíem fer al nostre millor nivell i per això jo sí que és veritat que des del 6 de desembre no ens costa una victòria a la classificació, però per mi el dia del Burgos i jo que caig dintre del vestidor sí que això és una victòria, no? Nosaltres portem 13 victòries, diguéssim, internament, tot i que malauradament no ens compta, no? Però nosaltres hem perdut, o segurament hem sigut capaços de reaccionar contra el Burgos després del cop de moral que es va suposar al partit de Logroño, perquè la gent ens va recolzar molt, perquè aquí al Barris Nord sempre ens sentim capaços de guanyar qualsevol i de competir contra qualsevol, però aquí ens sentim molt bé, no? O sigui, que demà espero i ens agradaria que tornés a veure un ambient tan bo com els que tenim aquí al Barris Nord pràcticament des de començar de temporada, però sí que és veritat que tampoc espero cap extra perquè és que fins ara el recolzament i l'ambient aquí al pavelló ha sigut fantàstic. Borja, dius que teniu 12 o 13 en l'imaginari de l'equip i a més has dit abans que ets optimista que era el final de temporada. Com es pot traduir això a nivell d'objectius? Quin és, dintre de l'imaginari de l'equip, el futur d'aquests dos mesos? Intentar créixer amb aquest punt de partida. El punt de partida és alt perquè des que ha vingut el José hem fet un partit molt complet contra el Breogán. Jo crec que el primer que a nivell intern, no, de cos tècnic i jugadors, el que ens hem de fixar és d'intentar tornar a jugar al millor nivell que hem donat durant aquesta temporada, no? Tot i que el roster el canvia, perquè hem canviat jugadors i tot, però hem aconseguit durant alguns moments d'aquesta temporada jugar molt bé, no? Jo crec que jugar molt bé i jo crec que fins i tot la gent ve aquí al Barris Nord perquè guanyàvem o perquè hem guanyat, però també perquè pel tipus de joc que s'ha vist, no? Llavors jo crec que el primer és recuperar constantment, no? Ser constants amb jugar bé. Amb jugar bé i amb jugar al millor nivell d'aquesta temporada o fins i tot una mica per sobre, no? Si volem ser ambiciosos, o com a mínim molt apropet del nostre millor nivell de la temporada. I a partir d'allà, doncs hem de guanyar el màxim de número de partits possibles, evidentment. El partit d'anada allí a Oviedo va ser el primer partit que vau perdre aquesta temporada, l'últim partit a més de Luca, un partit amb un duel de moltes coses, precisament amb el Dani Pérez, no? Que és el millor jugador ara mateix de l'Oviedo. Demà passa precisament per aquí, per intentar que Dani Pérez no porti la batuta del partit, evitar que pugui donar a joc. No, em consta que el Dani Pérez no podrà jugar demà. Ah, no? Està de baixa i és l'única baixa que tenen. Llavors, però bueno, han guanyat la copa del Príncep sense ell i han guanyat el Palència sense ell també, els dos últims partits que han jugat, jugant a moltíssim nivell contra rivals de la màxima dificultat, no? Estan jugant amb l'Agustí i han recuperat el Fabio Santana i, bueno, doncs, jo crec que tenen, bueno, ho han demostrat, no? Perquè porten jugant ja un tram de la temporada sense ell i continuen líders i han sigut campions de la Copa. Amb el que, bueno, jo soc dels que pense que és millor que no jugui el Dani, perquè no són tan bons sense el Dani, però tot i així tenen altres capacitats, no? La parella de cincs em sembla que és increïble, no? Perquè el Dos Anjos i el Sonseca fan que siguin gegants. A més, ara estan jugant amb una variant de que poden jugar amb el Jesperson a la posició de 4, llavors juguen amb en Salvó a la posició del 3 i fins i tot s'atreveixen a jugar a segons moments amb el Lofberg, amb el jugador suec a la posició de 2. Llavors es fan absolutament gegants, no? Tenen una capacitat física increïble i després també són capaços de jugar amb el Manu Rodríguez i amb el Víctor Pérez junts,
llavors són més petits, però són molt més mòbils i tenen una amenaça amb la línia de 3 que els hi fa pues, per exemple, l'altre dia contra el Palència a casa, perdien de 7 a falta de 11 i són capaços de forçar la pròrroga contra un equip tan bo com tan experts i tan llestos en gestionar els finals de partit com és el Palència, no? Bueno, perquè tenen aquest punt de que han perdut només 6 partits en tota la Lliga, venen de guanyar la Copa, i tenen aquest punt de confiança de que poden amb tot, no? I que són capaços de remuntar 7 punts en 1 minut i 11 segons contra el Palència. Això vol dir que estan en un moment dolç, se senten capaços de fer qualsevol cosa, tenen molt de talent i són molt grans, no? Són molt grans. Llavors ja serà una mica baixa, jo crec que demà el partit del rebot torna a ser fonamental. Partit per córrer, potser, també. Nosaltres sempre ho intentem, però només podrem córrer si som capaços de controlar el rebot defensiu, perquè ells amb el rebot penso són boníssims, i ja et dic, són un equip atlèticament superior i són gegants, són molt, molt, molt grans. Bé, bé. Molt bé. Doncs no tenia controlat, ja.